Cordomí, perquè la setmana passada, divendres, quan estàvem a punt de tancar el programa, vam saber de la trista notícia de la mort d'en Jaume Senyer, col·laborador d'aquest programa. Faltaven pocs minuts perquè acabés i realment no vam tenir temps de poder parlar de la figura que ha estat en Jaume Senyer, aquest naturalista per excel·lència, reconegut mundialment, sí, i també col·laborador del Tot es mou des del principi. Eloi, avui tenia moltes ganes de glosar la seva figura. Avui volem fer un modest homenatge, potser serà una mica esbiaixat, una mica per l'admiració personal i professional, sí, també, que jo sentia. Et diria I què? Sí, sí, és de les persones en què més he gaudit treballant últimament, cada vegada que venia aquí, les converses que generaven després són converses d'aquestes que t'enriqueixen quan preparàvem els temes. La veritat és que era molt enriquidor treballar amb ell i posar en valor sobretot la feina de divulgació de fauna que ha fet, però no només de divulgació, sinó també a partir, una feina feta a partir de l'experiència personal. És a dir, hi ha molts divulgadors que expliquen coses de tot allò que veuen altres persones, però ell no. Tot el que explicava és les coses que havia vist, les coses que havia gravat, i tenia l'oportunitat d'ensenyar-nos a tots nosaltres, a tots els espectadors de TV3, les imatges que ell habitualment... No és un tòpic dir que era un divulgador i un naturalista únic. Sí, sí, precisament per això, perquè hi ha molt poques persones que es dediquin a enregistrar i que tinguin la capacitat, doncs, de divulgar la natura, que amb aquest llenguatge planer, agradable, doncs, i amb la calma, doncs, que també ell ho solia fer. I és per això que avui hem volgut fer una mica de recordatori d'alguns dels reportatges que ens ha ofert aquí el programa del Tot es mou, ja fa molts anys, doncs, que col·laborava amb el programa. I tant. I realment de moments especials n'hi ha moltíssims, no?, perquè ha compartit experiències amb animals, amb bèsties salvatges, molt, molt impressionants. Però potser n'hi ha alguns que expliquen molt bé quina és la seva part més personal. M'agradaria començar amb aquesta, amb aquest reportatge que ens va oferir d'Uganda. Ell deia que Uganda era com la segona residència, amb el permís de Madagascar, per la gran quantitat de biodiversitat que hi ha. I una de les seves especialitats era, doncs, anar a veure aquests goril·les. Aquí anava ell, anava, doncs, amb tots els turistes que els acompanyava, i podia passar hores i hores observant precisament, doncs, aquest tipus de fauna, aquestes famílies que podien fer vida a pocs metres del Jaume. A més, els va gravar i els podem veure d'aquesta manera, doncs, tan propera. Ell valorava, per una banda, doncs, també la presència de turistes en tots aquests parcs naturals, perquè això ajudava o ajuda a mantenir la biodiversitat, no? Que posem en valor aquests animals fa, doncs, que els països, doncs, es conscienciïn més per conservar, doncs, totes aquestes espècies. En aquest cas, a Uganda, doncs, hi tenim un exemple d'un lloc on ell s'hi trobava com a casa. Mira per les vegades també que hi va arribar a anar, i també per la diversitat de paisatges, i perquè en un espai molt petitet, doncs, podies arribar a veure sabana, podies veure selva i podies veure, evidentment, molta fauna diferent. Impressionant aquest reportatge que ens feia, com tants d'altres que ens va fer durant totes aquestes temporades. Clar, això és el que ens enviava des de l'altra punta del món. Sí, sí. Però la gràcia d'en Jaume és que sabia treure suc aquelles coses més pròximes, clar, que tenia justament a casa seva. De casa. I mireu, aquest reportatge ens l'ensenyava, ens l'enviava també des de casa seva, en aquesta masia que hi ha a cavall d'Osona i del Moianès. Ell, doncs, sempre ha anat adaptant aquesta masia perquè la fauna s'hi pogués trobar còmode. I, per exemple, ens explicava, doncs, que a les golfes de la seva masia hi va deixar un forat perquè les òlives hi gambessin, no? Per poder fer una gambada d'òlives, que vol dir criar-les, i fer que d'alguna manera s'hi trobessin còmodes perquè hi creessin. Aquí tenia òlives vivint al sostre de casa seva, les golfes de casa seva. I fins i tot també d'alguns animalons, com ara els dragons comuns, també des de casa seva, doncs, ens va arribar a fer reportatges realment impressionants. Tot això va començar a l'època del confinament, que com que no podia venir aquí a plató, dèiem, ostres, Jaume, doncs ensenya'ns tot allò que t'envolta a casa seva. I mira, aquí arruixant amb una manguera una paret, de cop i volta van començar a sortir tot de dragons que ens va compartir amb tots nosaltres. Amb tots nosaltres va compartir la seva sabidoria. També tenim altres reportatges, sí, que va fer. Hi ha un lloc molt especial, que és el Delta de l'Ebre. Delta, és, efectivament. És especial, per una banda, també perquè són els últims reportatges que ens va oferir, i és especial perquè va ser el lloc que va despertar la seva vocació com a divulgador i com a reporter de fauna. No podia dissimular la seva passió, i això és el que feia que la transmetés amb aquest esperit tan didàctic, no? Sí, jo me'n recordo que aquí deia, aquí vaig anar quan era jove amb estudiants per una setmana, i m'he trobat tan bé que m'hi vaig quedar mesos i mesos aquí estudiant la fauna del Delta. La nostra audiència, els nostres espectadors, que han pogut gaudir d'aquests caps de setmana acompanyats, sí, per en Jaume Senyer, així també ens ho han fet saber fins fa ben poc. Gràcies, Eloi. Per cert, que
el Jaume Senyer, entre els seus projectes també hi havia el programa Natura Sàvia, juntament amb en Peyu, que podem saludar ara, el Peyu. Bon dia, gràcies per estar amb nosaltres, Peyu. T'enviem des d'aquí una abraçada plena de carinyo en aquests moments difícils. Explica'ns una mica també, Peyu, com ha estat treballar amb en Jaume? Bueno, era apassionant, una mica el que deia l'Eloi. Jo recordo quan fèiem reunions de Natura Sàvia, no?, que no era parlar dels cargols, Jaume, va, què podem, com afrontem el capítol dels cargols? I una reunió que havia de ser un simple buidatge de guió per començar a ordenar el capítol, clar, el tio anava explicant i les mateixes reunions eren com un programa de tele. T'adonaves que portaves 45 minuts o una hora escoltant-lo d'una cosa que igual ja no servia per res pel programa, però és tan interessant que no el podies tallar. Era, hòstia, quedaves allà com si estiguessis mirant la tele. No, i segur que passava que després d'una reunió d'aquestes en què li vas preguntar pels cargols, mai més tornes a veure els cargols de la mateixa manera. Que va, és que el que era guai d'en Jaume era això, que, hòstia, és que sabia de tot, no el podies enganxar mai en bragues. Tot qualsevol pregunta era espectacular, tot el coneixement que tenia. I el tenia també perquè ho havia vist en in situ i experimentant ell i buscant. I et feia admirar fins als cargols. Jo recordo de Natura Sàvia, de fet, un dels capítols dels que estic més orgullós és el de cargols, precisament, que quan el vam plantejar amb en Jaume va ser com, hòstia, vols dir? I al final va ser dels més interessants, perquè els animals, quan més raros són i més diferents de nosaltres, no sempre és, hòstia, els mamífers, fan molta gràcia, els lleons, els elefants, però a nivell de comportament els cargols són molt més divertits que qualsevol mamífer. Sens dubte, era un pou de ciència. Vas viatjar amb ell a Uganda? Segur que tens moltíssimes anècdotes, Peyu, amb en Jaume. Bueno, clar, amb en Jaume havíem compartit això a nivell professional, programes de tele, i després amb la meva xicota vam agafar un viatge amb ell a la seva agència, amb en Toque Travel, i vam anar a Uganda 15 dies a veure els goril·les i tota la fauna d'allà. I a mi m'agrada destacar d'en Jaume que, hòstia, el caràcter que té segurament és fruit de totes aquestes aventures i de viure molt a l'Àfrica, que relativitzes una mica tot, no?, perquè allà et trobes amb moltes històries. I era un canxondo, feia molt riure, jo hi he rigut molt amb en Jaume. Recordo a Uganda, a banda de visitar fauna, una nit també vam sortir a la capital, a Kampala, vam anar a un bar musical, hi havia un dels nois que viatjava amb nosaltres, que era solter, i va intentar lligar amb una noia que hi havia allà, però no sabia anglès. Llavors, la situació era molt còmica, perquè estàvem a una taula, en Jaume al mig, la noia a un costat i aquest noi a l'altre costat, i en Jaume anava fent de traductor, no? I el noi, digue-li que és molt guapa, Jaume. Va ser meravellosa aquella nit. Un home, a més, amb molt de sentit de l'humor, Peyu. Sí. I molt àcid, i que el coneixement que tenia de tots els animals i de comportament i de com es comporten, el feia ser molt sarcàstic amb el comportament dels humans, que no deixem de ser animals, no? El fet de poder comparar les tonteries que fem nosaltres a nivell social amb totes les coses que fan els animals, que normalment són una mica més intel·ligents que els que fem nosaltres, li donava una acidesa molt guai. Peyu, a mi em feia molta gràcia com personalitzava el comportament dels animals. Li posava el llenguatge com els que utilitzem els humans moltes vegades. Sí, i tant. És això. I després jo recordo menjar-me també que intentant arrencar segones temporades de Natura Sàvia o això, els tempos de la tele i dels animals no són mai els mateixos, i sempre hi ha com, hòstia, sí, va, mira, podem fer una altra temporada amb la Sàvia, però ens demanen que ha de ser d'aquí 3 mesos, tal, no sé què, i era, bueno, jo si els cèrvols carden a la tardor, pots dir que carden al febrer, però no ho puc pas fer, això. Ai, clar. Però va tenir molta paciència amb tot nosaltres, perquè l'hem demanat coses estranyes, aquí el tot es mou, i de totes se n'ha sortit i les ha resolt, o sigui que... No, i et volia preguntar també, Peyu, el fet que conegués també la natura, la fauna, no? Fins a quin punt això el feia agosarat o no, o tot el contrari? Com era la seva relació amb totes aquestes bèsties amb les quals ha fet reportatges? Com es relacionava ell, doncs, això, amb els elefants? Us deia, no, vigileu aquí o vigileu allà? O com ho gestionava tot això? Ell, clar, era el seu dia a dia. Tu, quan estàs allà a Uganda, a 2 o 3 metres d'un goril·la, és, hòstia, Jaume, vols dir? Clar. Sí,
Em recordo que em va dir una frase: per un goril·la ets com una mosca, si vol aixafar-te, te la farà. I bé, que si tu veus una mosca a 2 metres, si no t'emprenya, no li has amatada, la deixaràs allà, doncs ets com una mosca per un goril·la. Carai, carai, sí, sí. Escolta, quan va ser l'última vegada que el vas veure, que us vau veure, que vau parlar? Pues no fa massa. Se'm fa molt estrany parlar d'ell en passat, perquè... Sí, a nosaltres també. Sí. Estàvem reunits no fa gaire, precisament això, plantejant idees noves de nous programes, de, bueno, rumiant si podíem fer una altra versió d'aniversària, bueno, sempre teníem idees, i no fa gaire vam estar reunits a casa seva encara rumiant. Mare meva. Peyu, escolta, el que deia, t'enviem des d'aquí una abraçada ben forta, plena de carinyo, una abraçada ben forta per tots els seus amics, per tota la seva família, perquè, com estàvem explicant, nosaltres el teníem aquí els divendres i vam conèixer la notícia justament divendres, quan pràcticament estàvem acabant el programa. Teníem ganes de recordar-lo amb tu, que el vas conèixer perfectament. Peyu, gràcies, una abraçada forta. A vosaltres. Que vagi molt bé. I és això, eh? Nosaltres teníem un reportatge que estàvem preparant per emetre per aquest dimarts, que, a més a més, era com la cirereta del pastís d'aquesta temporada. Era un reportatge sobre el bec d'esclop, que és un animal que li va costar molt. És un ocell que va trobar a Uganda, que li va costar moltíssim de localitzar i de poder gravar. Diu que hi va anar la temporada passada, l'any passat, va localitzar un niu, i aquesta temporada hi ha tornat a anar i va poder gravar també imatges espectaculars d'aquest niu del bec d'esclop. És un animal que n'hi ha molt pocs, unes 2.000 espècies, té costums molt solitaris i, per tant, és molt difícil de gravar. Aquest és el reportatge que ell... Era el seu preferit de la temporada. Vam dir, ostres, doncs posem-lo just al final de la temporada, i com que crec que volia emetre, doncs no ens n'hem pogut estar. Ho hem preguntat a la seva família ha estat d'acord també en voler-lo emetre, així que l'únic que podem dir és que, Jaume, allà on siguis, moltíssimes gràcies per compartir amb tots nosaltres experiències tan boniques com aquesta. Avui comencem amb una peça de museu. Veieu aquest crani? Que sembla una cosa prehistòrica, amb bec com un pelicà, amb ulls gegants de mirada frontal, amb un ham, un ganxo al costat, al final del bec, per poder caçar, un animal que fa 1,5 metres d'alçada, 2,5 d'envergadura, que no té parents vius i que encara existeix, ni més ni menys, que el bec d'esclop. I on viu aquest paio? Doncs en aiguamolls, com aquest. Però no en aiguamolls de tot el món, en una zona molt reduïda de l'Àfrica, entre Sudan, Zàmbia, Uganda, una mica del Congo... I aquí, els aiguamolls de Mabamba, que són a la vora del llac Victòria, prop d'Entebbe, jo diria que és potser el millor lloc del món per trobar-lo. Pot passar hores pal plantat, quiet com un estaquirot. I no és que sigui tonto, eh? Aquesta és la seva estratègia de caça. Pot menjar granotes, serps, cries de cocodril. I el que li agrada molt, els peixos pulmonats. I un peix pulmonat és això. Que si el bec d'esclop deien que era prehistòric, això és un fòssil vivent, autèntic, perquè és un peix amb pulmons. És el graó perdut entre els peixos i les granotes. N'hi ha 6 espècies en tot el món, 6 espècies. Una a Amèrica, una a Austràlia i 4 a l'Àfrica. Fixeu-vos quines aletes té, en forma de fil. Ja es veu que no és una cosa d'era normal. Bueno, el deixo. Ja l'hem vist. Vinga. Va, noi. Tens un dat. Fa 2 anys vaig tenir la sort de poder gravar el niu del bec d'esclop, que és una cosa única. De fet, a Uganda, entre sempre, hi ha un niu documentat, que és el que vam gravar l'any passat. I vaig poder comprovar com ho fan aquests animals per pair. Es mengen els peixos així grossos, els paeixen de mica en mica, a mesura que entren a l'estómac, com un molinet, i llavors, quan queda poc tros, és quan el vomiten i el pollet se'l pot empassar. Quin any?
Doncs res, ja ho veieu. De tant veure'ns, al final ens hem fet amics. Jaume Sanyer, el Tot es mou, des d'Uganda. Eh que sí?